El Club Bàsquet Palafolls ha començat la temporada una mica fluix. Va caure contra l'Sporting Caulers per 61 punts a 56. Encara que cal destacar que els nois de Palafolls van fer un gran esforç durant tot el partit. Sobretot en el tercer quart, on van remuntar ni més ni menys que uns 12 punts. No va ser suficient, però esperem que estiguin escalfant motors i només sigui un dels típics primers partits de Lliga on no poden faltar errades. Falta de forma o errades en la connexió amb els nous fitxatges. Això no vol dir que els de Palafolls, a mida que vagin entrenant i treballant, puguin anar solucionant tots aquells petits desajustaments i acabar funcionant com un rellotge. Encara que el sènior no ha començat molt bé la temporada, no podem perdre l'esperança. Tenen molt de temps per refer-se d'aquestes derrotes inicials. No oblidem que el Club Esportiu Palafolls porta més de 30 anys dedicats al bàsquet. De fet, aquesta temporada celebrarà el 30 aniversari. El club va ser fundat l'any 1979 per un grup d'amics residents a Palafolls i Malgrat i exjugadors sèniors d'aquest últim. Fruit dels dos equips de base, allà el 1993, amb els nens del poble es va sembrar la cultura del bàsquet i actualment els darrers d'aquests jugadors que van veure créixer el club encara hi són al sènior, on formen el cos d'entrenadors treballant dia a dia per fer més gran el seu club.